Molt contents d'estar ací en aquest festival, que ja és un festival de referència. No hi ha molts festivals de música tradicional folk en tot el País Valencià, i a la ciutat de València crec que només este en aquests moments. Molt agraïts per estar en un context d'un museu, una institució que col·labora en l'operació de patrimoni i reconstrucció d'identitat.